Va, doncs qui comença? On vas néixer? Jo vaig néixer a Mataró. A quina escola vas anar de petit? Anàvem a una escola que es deia Enxaneta. Que es diu, perquè encara existeix. Sabeu què és l'Enxaneta? Els castells, els castells. Què vas estudiar? Jo vaig estudiar a l'escola LGB, la ESO, que diria. Després vaig anar a l'institut, després vaig fer història i després periodisme. Com és que vas estudiar periodisme? Perquè jo de petit volia ser pallasso. I dius, però què té a veure això amb el periodisme? Doncs el pallasso és una persona que comunica molt. El pallasso parla de la tristesa, parla del fer riure, fa pallassades, però comunica coses. Més enllà de la gracieta ens diu coses. I a més, a la meva escola tenia de professor un pallasso, que és el pallasso català per excel·lència, que es diu Tortell Poltrona, que no sé si el coneixeu, és un pallasso molt famós català, i li vaig anar a demanar feina i em va dir, amb 12 anys, només tenia 12 anys, i em va dir que era molt petit, que havia d'estudiar. I vaig estudiar i després vaig anar veient que el que m'agradava era la televisió, la ràdio, i em vaig anar dedicant a això. A quina universitat vas atendre? Jo vaig anar a Bellaterra, a la Universitat de Bellaterra. On vas començar a treballar? Vaig començar a treballar a Televisió de Mataró, a Ràdio Argentona, a Ràdio Morenys, a RAC1, a Catalunya Cultura, a TV3, a Canal 324 i els informatius, després als matins, després feia un concurs que es deia Bocamoll, i ara faig el divendres des de fa 7 anys. Quins altres programes has fet? Mira, ara els acabem de repassar tots, eh? Ja que si ara m'he saltat una pregunta. Sí. Tots aquests, però resumint els que he fet a TV3, és informatius, els matins, el Bocamoll i el divendres. Amb qui vas començar a fer aquest programa? Aquest programa amb en Xavi Coral, que era un que era cau. I ara me l'han canviat i hi ha una que té que veure, que es diu Helena García Milero. Has conegut a molta gent important? Molta, però la gent important no sé ben bé què és, perquè de vegades coneixes una persona d'un poble que jo que sé que té un ofici des de fa molts i molts anys, però no és reconeguda, no surt per la tele, i per mi aquella persona és molt important. Us ha plogut alguna vegada? Perquè fa 7 anys que ho fem, ens ha plogut, ens ha nevat, ens ha fet vent, ens ha fet sol, ens ha fet calor, ens ha fet fred, tot. T'agrada aquesta feina? Molt. És més, és la feina de la meva vida. M'agrada molt, això. Com es fa un programa en directe? Doncs un programa en directe amb un plató és una cosa, i un programa en directe al carrer n'és una altra. Un programa en directe al carrer es fa escoltant molt el que passa al teu voltant, perquè poden passar moltes coses. Jo puc estar fent una entrevista amb un senyor, però darrere algú pot estar fent tonteries. I jo he d'estar al cas i intentar que aquell deixi de fer tonteries. Puc estar fent una pregunta a un senyor i hi ha una senyora que està fent un gest que li volia preguntar alguna cosa, que hem d'estar per ell. Has d'estar obert i molt atent. Cinc càmeres i furgonetes, més que furgonetes que són cotxes que ajuden a portar la gent i les càmeres i tot això, anem amb dos grans camions. Un és aquell, que és el control de realització, allà és on el realitzador veu totes les imatges d'aquestes càmeres i tria quina vol fer sortir, i aquest d'aquí és el camió del maquillatge. Tens temps de mirar el programa teu cada dia? La veritat és que l'hauríem de veure cada dia i no el veiem cada dia. Perquè és un programa que el fem cada dia, cada dia, cada dia, i cada dia l'estem fent. Cada dia l'estem fent. Com que el fem, gairebé no el podem veure. Què sents quan per primera vegada entres en un plató de televisió? Doncs sento que quan era petit com vosaltres, feia molta il·lusió estar treballant del que estic treballant,
I per tant, fa molta il·lusió quan entro un plató perquè sento que estic treballant del que a mi m'agradava. Et fa vergonya sortir a la tele? Encara que sembli mentida, els presentadors tenim vergonya. Com és un dia teu de feina? Doncs molt intens, perquè com que és un programa diari, clar, hem d'estar pel programa que fem aquesta setmana aquí a Olot, però ja estem pensant en el programa que farem la setmana que ve a Alt, a la Cerdanya, i el programa que farem d'aquí dues setmanes a Esquinelgues. Quantes hores treballes al dia? Jo penso que unes 12, 10-12. De llevar-me la plata. No. Quants dies t'estimes? El dissabte i el dimarts. Tu passes bé amb la teva feina? No. Quin programa t'agrada més de tu? Sempre m'agrada l'últim que estic fent, per tant el divendres ara és el que m'agrada més. És la primera vegada que vens a Olot? No. Hi he vingut molt perquè la Garrotxa m'agrada molt i a part fa uns 4 anys ja vam fer el programa també des de l'Olot. Quin és el cantant preferit? El meu cantant preferit? Doncs mira, Lluís Llach, però també Manolo García. Quin és el teu gran somni? Continuar fent el que faig. Gràcies. Es pot dir tant. Home, no us heu entrebancat, eh? Les preguntes, això de vegades és difícil. No? Mireu que ara és un moment que jo, veus, tot això són targes meves, i m'he d'estudiar tot això per fer el programa. Perquè la tindré convidats i els hauré de saber què els hi pregunto. Us ensenyo ràpidament això d'aquí? Va, vinga, doncs anem-hi. Mireu, veniu aquí. Surto jo i així ens entra tu. Molt bé. Saben que hi ha botons, clar, tot això per mi és molt complicat. I amb ells, si vinguessin a fora i es posessin davant d'una càmera, segurament també els hi seria complicat. Ho espero, perquè si no em fotria la feina. Veus? I aquí es veuen totes... Ara això és el que s'està fent a TV3. I aquesta, saps què us he dit? Ara no sé si hi ha 4 càmeres o 5 càmeres. Doncs n'hi ha 4 a baix, al carrer, aquí a la plaça, i aquesta que la tenim penjada en un balcó perquè doni una imatge general de la plaça. I aquí, doncs, ells van treballant perquè el programa surti bé.